La casa de turisme rural és la que ha donat l'avís a primera hora del matí que s'havia començat a trobar malament sense saber-ne la causa. Tot seguit han arribat el propietari de l'establiment i efectius sanitaris, dos membres dels quals també s'han sentit indisposats. Ha estat llavors quan han començat les sospites. El succés ha acabat amb la mort d'una persona i la intoxicació de 9 més, presumptament per la mala combustió d'una caldera que era nova. Aquesta caldera estava situada als baixos de la casa rural i que és nova. Realment és molt raro que una caldera estanca que no està exposada ni a les inclemències del temps, ni al vent, ni res, doncs hagi produït aquest accident. La víctima mortal és un home de 57 anys, veí de Terrassa, i la persona ferida de més gravetat, la seva dona, que ha estat hospitalitzada a Barcelona. La resta de ferits els han portat en un primer moment a l'Hospital de Vilafranca. El succés ha trasbalsat lògicament els veïns de la població perquè els propietaris d'aquesta casa rural són d'aquí i a més havien obert l'establiment molt recentment, aquest mateix estiu. Sergi Molero, TV3.